M'ha fet molta il·lusió perquè penso que és una de les poques ocasions en què uns sanitaris ens diuen a la població: això que estan fent no és bo per la salut, això que estan fent no ens convé. I crec que hauria de ser, en general, l'actitud del personal sanitari. Ja sé que és una petita mostra i estem intentant apoyar-los tot el que puguem, però m'agradaria que ella us expliqués l'experiència, ja que està aquí. Vicky, no m'ho diguis en compte. Ja. L'experiència, de fet, és curta d'explicar i senzilla. És un tema matemàtic. Si ens faltaven mans i ens faltaven espais al servei d'urgències de Mútua de Terrassa, a l'hospital, doncs ho han rematat a partir del dia 10 de juny. Ens comuniquen que tanquen un espai, que disposàvem de 10 boxes per poder atendre els pacients dignament, com es mereixen. Era una àrea d'aïllament, era una àrea que ens permetia acollir a tot el pacient amb problema respiratori i poder realitzar un aïllament preventiu o un aïllament que ja sabíem que tenia un positiu de Covid o de grip, que havia empitjorat i podíem tenir-lo en una àrea correcta per evitar els contagis d'altres persones. Doncs ens ho tanquen. Tornem al 2019 i entenem que tornar al 2019 a la normalitat que ells diuen que tornem és anormal, perquè el 2019 ja portàvem moltíssim temps lluitant internament, potser no havíem sortit tants cops a lo públic, al carrer, a lluitar-ho, però internament sí que els companys d'abans i els que ens hem anat sumant hem anat fent reunions i reunions i reunions dient el mateix. Un servei d'urgències no es pot tractar igual que si fos un magatzem, que últimament sembla que és el que és. S'emmagatzema a persones allà on caben i ja els atendreu amb les mans que tingueu. Amb la qual cosa, amb la decisió del 10 de juny vam dir prou, s'ha acabat. Això ha de sortir fora, la lluita està al carrer, la lluita ha de ser amb la unió de tota la població i sanitaris, perquè és l'única manera que veiem que això es freni, no hi ha una altra manera. Si no ens unim, no prenem consciència, tot el personal sanitari, de que també està a les nostres mans, dir prou, s'ha acabat, per aquí no passarem i no serà en nom nostre que això ho fareu i ho diem alt i clau a tothom. Si això no passa, doncs tenim les conseqüències tant als treballadors com als usuaris, que són les dues úniques peces que poques vegades poden prendre decisions, però que sí pateixen directament les conseqüències de les decisions que es prenen als despatxos i als despatxos dels propis proveïdors. Aleshores hem iniciat una protesta que hem demanat ajut i suport que hem tingut per part de Marea i d'altres associacions que estan recolzant aquesta acció, doncs per recuperar com a mínim els boxes que teníem i les mans que teníem. L'empresa ens ha donat una alternativa, que és obrir una àrea que ja estava, que obrien i tancaven, l'àrea polivalent, que això està de moda, ara la tanco, ara la obro i fem el que podem allà. Doncs l'han deixat definitivament, han deixat una infermera i una TCAI, però continuem perdent espai, perquè aquesta àrea només té 4 boxes i nosaltres a l'àrea respiratòria en teníem 10. Per tant, què fem? Augmentar el nombre de passadissos, persones que estan en un lloc indigne d'assistència, augmentem la càrrega de treball del personal perquè el número de pacients que entraran serà la mateixa xifra. No deixaran d'entrar, perquè la persona que està malalta
evidentment anirà a un servei d'urgències i aquí se li haurà de donar assistència amb menys personal. Per tant, les demores i el temps d'espera per ser visitats augmentaran, les demores i el temps d'espera per fer una prova complementària ens augmentarà la càrrega de treball, perquè no és el mateix atendre una persona en un passadís que atendre'l dintre d'un box, i tota la suma va baixant, en definitiva, la qualitat assistencial. I aquí jo crec que cal un despertar de tots plegats, de la consciència de que junts i cooperant podem aconseguir-ho, perquè si no, els que ara prenen decisions aquí i dintre dels hospitals o els CAPs o on estiguin, ells tenen els objectius molt clars, molt ben definits i difícilment els farem moure si no és en pressió, a nivell de la població i a nivell de personal sanitari. Per tant, nosaltres estem en aquesta iniciativa de parlar amb qui podem i d'anar difonent la nostra lluita amb un objectiu claríssim: recuperar espais, recuperar personal i lluitar perquè les plantes, que és un altre dels problemes que té urgències, que pateix la manca de llits hospitalaris, i ara tanco una planta i faig reformes i tardo jo que sé quantos mesos en reformar, perquè acostumen a ser bastant lents a reformar, i aleshores aquests llits els perdem. I el servei d'urgències assumeix l'activitat de planta, l'activitat del fracàs de la primària, de les llistes d'espera dels especialistes, les llistes d'espera perquè el teu metge de capçalera et pugui donar una visita. Nosaltres a Terrassa, per exemple, no tenim CUAP. Al no tenir CUAP, la persona, quan necessita, ve a urgències. És l'únic servei que no necessita cita prèvia, que les portes estan obertes i que, per tant, el ciutadà, amb tota la raó, busca solucions al seu problema de salut, que no pot trobar en altres nivells assistencials. I aquest fracàs, jo crec que en cascada del sistema sanitari ens porta a tots a patir a tots els nivells assistencials problemes molt similars, que és la manca de mans, la manca d'espais, i jo crec que això només cal revertir-ho amb pressió des de baix, perquè des de dalt està claríssim que les accions que tenen és retallar. Hem tingut un estiu que està ple de notícies, tant a la pública com la concertada, retallada, retallada, retallada. Hi ha retallada que és com molt més evident i hi ha retallada que és molt més subtil, que li poses un relat com el nostre, que l'àrea de pediatria, que ara arrel de la pandèmia la van traslladar a una planta, doncs torna al servei. Per tant, el relat és justificable. Us traiem aquesta àrea perquè, clar, urgències pediàtriques ha de tornar al seu lloc. T'ho justifiquen i dius, ostres, qui no sap de què va, doncs està bé, aquesta decisió, però clar, no s'explica les conseqüències de la tornada d'aquestes urgències pediàtriques, que a la urgència d'adult li suposa un greu problema d'atenció. Per el que us dic, perquè manquen mans i manca espais. I això és matemàtic. I la solució és senzilla. Cal voluntat política, cal inversió. Com deia el nostre company, el Xavi Leonard, fa poquet, que va treure un article a La Vanguardia, ell explica molt bé els números. Som la Catalunya dels 8 milions i ens estan gestionant com la Catalunya dels 6 milions. Per tant, els números no ens quadren. Per tant, personal sanitari i ciutadans tenim una missió, que és aturar com puguem el pla que crec que tots tenim claríssim que s'està aplicant, que és el deteriorament de la sanitat pública en benefici del negoci de les privades i sense donar-nos a tots, o almenys a molts,
els estan portant a aquest punt. És dir, jo em va sobtar molt un dia que Recursos Humans em van dir és que l'usuari és un usuari cautiu, l'usuari de la pública. Aquesta paraula em va fer reflexionar molt. És dir, cautiu, no és lliure. Per què? Perquè l'usuari té una malaltia, té un problema de salut, per tant té una necessitat, i quan estàs en necessitat ja comences a no ser lliure. Si més a més ets de la pública perquè per economia no pots permetre't una solució a la privada, encara ets més cautiu. Deixes de ser encara menys lliure. I sí o sí tens el que et donen. Si no lluitem perquè això que ens donen veiem que no és el que toca, no ens en sortirem. Per tant, jo crec que aquí és feina de tots de despertar, jo crec que aquest és el tema, despertar consciències, de que el poble agafi la consciència de que és ell el que mana i que els que estan representant-se, tant en un Parlament o en una conselleria, són les nostres veus i per tant nosaltres hem de tenir molt clar què volem, què demanem i exigim perquè ells ho facin. Si no, anem perduts. Aleshores, continuarem la lluita fins a aconseguir el que realment volem, perquè avui hem sortit d'una reunió i ens han donat una mica de peixet perquè ens conforméssim, però evidentment si hem arribat fins aquí és perquè som bastant conformistes i per tant continuarem la lluita, no en queda una altra. És posar-se que allò que dèiem, els carrers sempre seran nostres, com a mínim, doncs que com a mínim els carrers ens vegin i que la nostra veu, si cada vegada anem sumant, doncs potser sí que ens escolten. Una ciutat com Terrassa són 228.000 habitants, només Terrassa, i tots els 228.000 habitants en algun moment de la seva vida, un familiar o ells mateixos hauran de fer ús del servei sanitari. Per tant, ens hi va tots aquesta història. Ens tenim que remengar i a lluitar, no queda una altra. I si es comença la lluita amb 4, doncs amb 4. Hi ha grans fites a la història que comencen amb una persona. Per tant, jo l'optimisme el tinc. Moltes gràcies. I ara ja, per acabar, de veritat, hem estat tot el dia aquí